nenes, com esteu? Avui us presento una nova activitat. Avui no és un circuit, eh? Avui anem a fer una activitat de relaxació. Sabeu què anem a fer? Un pot de la calma. Ja veureu. Mireu, necessiteu una miqueta d'aigua calenta. Tampoc cal que cremi, només cal que estigui calenteta. Un pot transparent, jo he agafat un de vidre, però si és de plàstic, millor. Colorant alimentari del color que vulgueu, del que més us agradi. I una mica de purpurina. I mireu, mireu. Mireu el que faré. Ho voleu fer poquet a poquet amb mi? Mireu. Agafem el pot i l'obrim. I ara posem l'aigua calenteta a dintre. No fa falta omplir-lo fins a dalt. Veieu? Jo no l'he omplert fins a dalt. Us pot ajudar el pare, la mare, algun germà, alguna germana, qui vulgueu. I després posem el colorant alimentari. No n'hem de posar molt, eh? Només dos o tres gotetes. Una, dos i tres. I ara és el moment que més us agradi, que ja ho sé. És el moment de posar la purpurina. Posem una miqueta platejada. Una miqueta de color blau. I jo he agafat aquesta d'estrelletes perquè m'agrada molt. Però podeu agafar les purpurines que vulgueu i dels colors que vulgueu. Mireu, anem a posar-li una miqueta. I ara és un moment molt important, també, perquè hem de tancar el pot ben fort i sacsejar-ho tot, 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 tot. I ja ho tenim! Mireu que divertit i que bonic! Quan esteu una miqueta nerviosos o neguitosos, el que podeu fer és moure aquest pot de la calma i sentar-vos a mirar com cau la purpurina. És molt bonic. Segur que us agrada, us animo a que ho feu i que ens envieu fotos o vídeos de com ha quedat el vostre resultat, el vostre pot de la calma. Sí? Ens veiem aviat! Un petonet!